La Marina ha sortit al carrer per a celebrar la seva festa major. Han estat dies d'alegria i de trobades llargues i pausades. I enguany, els protagonistes per excel·lència han estat els joves pregoners. Moltes de nosaltres ens hem de moure cada dia per anar a estudiar, a treballar o simplement per trobar-nos amb els amics. I sovint ens trobem amb horaris limitats, preus elevats i línies que no arriben fins on vivim, tot i les darreres ampliacions en la xarxa de transport que no tenen unes necessitats reals. El que nosaltres demanem és senzill. Un transport accessible, subvencionat, sobretot per les entitats de lleure com nosaltres, i que realment connecti els nostres barris, perquè moure's no pot ser un privilegi, ha de ser un dret. El barri a la Marina no és només un punt al mapa, encara que a vegades, per a algunes persones que no són del barri, ho sembli. La Marina és la gent, és el bar que et serveix el cafè cada matí sabent com t'agrada. Són els xavals que baixen a entrenar després del col·le. És aquesta veïna que sempre té un somriure encara que tingui 1000 preocupacions. Som tots nosaltres. Per això volem activitats pensades per a tothom, que siguin accessibles, adaptables i espais segurs per expressar-nos tal com som. No tots nosaltres rebrem els recursos per igual, ni tenim les mateixes oportunitats. Per això reivindiquem un futur on la cultura, l'esport i el lleure sigui un dret i no un privilegi. Molt bona festa major! Volem una festa major que ens representi, un barri que ens protegeixi i ens impulsi. No volem només seguir el llegat, volem construir el nostre, perquè el futur de la Marina també passa per nosaltres, per la gent jove que lluitem, que estimem i que ens quedem. I avui, des d'aquesta festa, ho celebrem i ho cridem ben fort. El barri és nostre i el futur també. Visca la Marina i visca la festa major! I quins taloners han tingut? Els presentadors de la Marina FM d'enguany, els estudiants de l'Escola Especial Nostra Senyora de Montserrat. Benvinguda a la festa major de la Marina 2025! Bona nit i visca la Marina! Soy Ethan y tengo 19 años. Me gusta sentirme escuchados y no me gustan ciertas actitudes, esas de menosprecio. Sueño con ser uno de los autores de la serie Piraña, esa de los Javis. Porque hay gente sensata, ¿sabéis? Seguro que me entendéis. Jo soc Carla, tinc 20 anys, faig karate i teatre, música i dansa. Les coses que més m'estimo és l'amistat dels meus companys. Què fa sentir ràbia? Que s'enamoren de nosaltres i que em diguin tonta. Ja veieu, aquesta gent diu això de nosaltres, que es cabell rica. No, no ho soy. Volvemos a lo nuestro. Me estaba presentando. Lo que no me gusta son los insultos. Qué feos son, ¿no? Ah, y también hago jiu-jitsu. Es un deporte de artes marciales que me encantaría participar en algún campeonato. Y por cierto, y como veo que nos despedimos, solo una cosa más. Compartir con vosotros un mensaje de nuestros compañeros y compañeras. Y compañeres, que no nos dejamos a nadie fuera. I perquè és un motiu d'orgull, la festa també va tenir espai pel col·lectiu LGTBIQ+. Es decir, con X y con Meta, y por su parte pues Musk, que recordemos que tiene una hija trans, que entonces esto es una lucha ya personal contra su propia hija. Se'l caracteritza pel dibuix d'un llamp a la cara i sempre ha destacat per la seva androgínia. Qui és? David Bowie. Perfecte, és el David Bowie.
Unes festes que s'han caracteritzat per les ganes de ballar i de gaudir. Visca la Marina i bona Festa Major 2025 a tots i totes. Gràcies. Te amo.